el canvi climàtic. Què és el canvi climàtic? El canvi climàtic és el conjunt d'alteracions, de grans alteracions, que es produeixen en el clima de la Terra i que provoquen un augment de la temperatura. Aquestes variacions del clima s'han succeït sempre com a conseqüència dels fenòmens naturals, però que és el que ocorre que en les darreres dècades es produeixen molt més de pressa que abans a causa de l'activitat humana. L'acció humana més important que afecta al canvi climàtic és el creixement de les emissions d'uns gasos determinats, com ara el del diòxid de carboni. En les últimes dècades s'ha produït un augment de la quantitat de gasos que s'expulsa a l'atmosfera. Això és conseqüència del consum d'energia, com el petroli, el carbó, el gas, que realitzem en la nostra activitat diària, cada vegada que agafem el cotxe, en la calefacció de casa, i també és conseqüència de les activitats industrials. Aquest increment de les emissions de gasos agreuja un fenomen que se coneix com l'efecte d'hivernacle. L'efecte d'hivernacle és un fenomen natural de la Terra. Es produeix perquè el vapor d'aigua, el diòxid de carboni i el metà, que també és un gas, formen una capa a l'atmosfera que reté una part de la calor procedent del Sol. Fixeu-vos en la imatge que vos he col·locat. Es veu en les fletxes de color groguet l'energia solar que ens arriba en forma de llum i calor, que arriba a la nostra superfície terrestre, i en la superfície totes les activitats humanes que han fet que tinguem aquest efecte d'hivernacle. L'activitat de les fàbriques, amb tots els gasos que emeten, el consum d'energia de les ciutats, totes les llums que estan enceses en les cases, en els col·legis, en les fàbriques també, els mitjans de transport, com l'avió, el vaixell i, per supost, el cotxe, els boscos talats que s'han destruït per construir ciutats noves o qualsevol altra activitat humana. Tot això ha fet que tinguem un excés de diòxid de carboni a l'atmosfera que crea eixa capa que evita que la calor procedent del Sol s'escape, per dir-ho així, i això fa que augmente la temperatura terrestre. Com vos deia, l'efecte hivernacle és un fenomen natural, és algo que s'ha produït sempre. El que ocorre és que l'acció de l'home i l'augment de les emissions d'aixòs gasos com el diòxid de carboni fa que augmente encara més la calor que queda atrapada a l'atmosfera i, per tant, s'està produint un augment en la temperatura global del planeta. I això, evidentment, té repercussions en el clima i, per tant, també en la vegetació i en la fauna. Quines conseqüències té el canvi climàtic? Doncs la temperatura de la Terra ha augmentat 0,7 graus centígrads en els últims 100 anys, que sembla poc, però els efectes del canvi climàtic són evidents i molt greus. Per exemple, el primer de tots és la fosa dels casquets polars i el retrocés de les glaceres. La superfície ocupada pel gel al Pol Nord ha baixat en les últimes dècades. Les glaceres i els glacials d'arreu del món també han minvat. Ací teniu una foto d'un glaciar a Colòmbia, com estava en el 1959 i com estava en el 2016. A Espanya, per exemple, també tenim la glacera dels Pirineus, que s'ha reduït. Si es fon tota eixa neu i gel de les glaceres i del Pol Nord, provoca un augment del nivell del mar. Una altra conseqüència és la desertització del sòl. L'augment de les temperatures i el descens de les precipitacions provoca sequera i desertització a algunes zones del planeta. Al sud d'Espanya, per exemple, comença a tenir problemes greus de desertització. Un altre efecte és l'augment de fenòmens meteorològics extrems. En els darrers anys ha augmentat el nombre d'inundacions, sequeres, onades de calor i ciclons tropicals. I per últim, però no menys important,
les amenaces per als éssers vius. En l'augment de la temperatura, el descens de les precipitacions, en alguns llocs moltes espècies de plantes i d'animals no s'aclimaten a les noves condicions del seu hàbitat. Algunes d'aquestes espècies s'han desplaçat a uns altres llocs i altres estan en perill d'extinció. Per exemple, a Europa ara s'hi poden plantar vinyes a més altitud que fa només uns anys.